Per fer un consum conscient falta moltes eines, realment. Bàsicament perquè la majoria de les eines que rebem són més eines de seducció massiva, no?, del món de la publicitat. Per tant, per fer un consum més conscient ja s'intenta fer moltes coses, però clar, percentualment les eines que rep són d'un tipus molt diferents. Mirar qui hi ha darrere de cada producte, per tant, qui l'ha fabricat, d'on et ve, preguntar-te no només quan un preu és massa car, sinó sobretot preguntar-te per què hi ha preus que són tan barats. Per tant, és més el qüestionament de les coses que fem, i una important és trencar amb el factor del temps. O sigui, normalment el consum més massiu juga molt amb la impulsivitat, no?, amb el que hi hagi molt poc temps entre que tu veus el producte i que l'acabes comprant. Per tant, donar-te temps ajuda molt a un consum més conscient. Bàsicament, els coneixements que ens pot aportar la psicologia més cognitiu-conductual de tota la vida aplicats a com som com a consumidors. Cada any diríem el mateix. En part, en termes més generals, més globals, pitjor que mai, pot semblar, però en termes més de consum conscient, cada any anem a més. O sigui, cada any hi ha més gent que està conscienciada, cada any hi ha més gent que es qüestionen els aspectes del consum. Què passa? Que encara és un percentatge molt minoritari de la població. Vull dir, al nostre entorn, consum conscient, estem parlant d'un 2-3% de persones que ho tenen com algo prioritari a l'hora de consumir. Molts perquè no poden, per recursos econòmics, i la majoria perquè no t'ho planteges. Clar, perquè és molt més fàcil, és més ràpid i amb molt poques barreres. O sigui, realment en el món online ens han entrat formes de venda que són criminals, tipus coses com Shein, Temu, que anys enrere ni ens les hauríem plantejat. Vull dir, empreses que no paguen impostos aquí, que treballen encara amb mà d'obra esclava i que són uns infrapreus amb uns infraproductes. A veure, escolta'm una cosa, que m'han dit que estem celebrant lo del Dia del Consumidor. I jo m'he dit, calla, Palmira, dic, vés cap allà, perquè escolta, consumidora jo, que vaig al mercat a comprar 4 coses i goita com vaig, que al final he hagut de posar les taronges i les magdalenes aquí a la bossa perquè ja no m'hi cabien al carro. Que bé. Ai, que bé. Bueno, esteu aquí el rovell de l'ou. Això va molt bé per la fruita. Déu n'hi Carmanyola rectangular. Escolta, Pel peix. us heu inspirat en el meu bols. Mercat al centre, aquí amb la roba, amb el disseny del mocador de farcell, aquí ben tematitzat. El pa, de tota La bossa del pa. Amb un davantalet a dins. Oh! A veure, ensenya'm el davantal. Ensenya'm el davantal. Vaig curta jo de davantal. Aquest és el petit, n'hi ha un altre de més. Ai, goita, que és mono, boníssim, És que el dia 14 de març va ser el Dia Internacional del Consumidor. No vam poder sortir perquè, clar, estava caient un xàfec, però ho volíem celebrar. Bueno, ho volien celebrar elles, jo m'hi ajudo, perquè, escolta'm, a mi, jo de tant en tant quan tinc algun problema vaig cap a l'Omic a veure què em soluciona. ¿Habéis quedado ya?